segueixo investigant amb mi els orgasmes energètics. Oh, és tan plaent i anar-me imaginant com m'estava com pujant l'energia pels diferents xacres. He estat com una estona fent això. I quan, no sé, com començat a sentir que he dit, vinga, va, vaig a provar amb una i sentir-ho com més aquí dalt. I he començat... I m'ha vingut el riure espontani, m'he posat a riure. Ai, és que mira, em torna sol. Ai, és com que em posa en un lloc bonic aquesta Ai. Amb aquesta idea com de que no es bloquegi, doncs he començat a fer giros i el que em naixia. No tinc ni idea d'on està l'energia, però sento com un pessigolleig superagradable, és com... I alhora això és com res d'enviar-la al cap ni res, o sigui, que es mogui per tot arreu. Soc com un arbre ple de branques que em creixen i no sé, tinc com la meva pròpia imatge, saps? De com l'energia s'expandeix per tot el meu cos, lentament, dolçament, per on deu trobar cabuda. I no sento la idea de portar-la com recta amunt, no sé. Que guai. Em sento com això, com petits mini, molt mini formiguejos, així. I això que no dec haver estat massa estona respirant. I és com si la meva ment anés més lenta i em costés fins i tot parlar. Quin regal! I m'he deixat un detall important, que és que si us heu fixat feia ai, i la meva sensació era com que la A em portava com una miqueta més avall i la I és com que arribava més amunt, no? I sentia com l'energia es movia, bueno, no sé si realment s'ha mogut del 3 al 4, del 2 al 3 o què, és igual, tant dona, no? Al final, per quins xacres es movia. Simplement jo li he posat la intenció de que es mogués, no? I he estat jugant amb els diferents sons i la respiració i el moviment. I volia dir una cosa més, no m'he ni tocat, o sigui, no m'he ni tocat ni pits ni genitals, bé, sí, la mà al cor, però per sentir, no? Però no m'he estat tocant realment, o sigui, ha estat tot purament energètic i segurament amb la intenció i l'atenció, no? En el cos i pues, amb la respiració molt present i ja està. Pues eso, a jugar. Que vagi bé, ciao.